jo et deia, és una gran oportunitat, hi ha moltes empreses i és un punt de trobada molt gros. Jo crec que és una font de captació de talent molt propera, molt potent, que tenen l'oportunitat de conèixer l'empresa des d'una perspectiva molt humana, conèixer més, perquè crec que és la millor forma de saber el que hi ha a dia d'avui, sobretot a les Balears. La veritat està molt bé perquè hi ha empreses de tot tipus. Ja comences a veure el que és una entrevista de feina o contacte amb gent de recursos humans. Una oportunidad que tienen sobre todo para ya no conocer empresas del mismo ámbito que a ellos les interesa, sino de otros ámbitos y que a lo mejor no sabían que estaban, tipo tecnología, internet, programación, lo que sea, y estaba bastante bien, la verdad. Muchas veces que un estudiante no sabe a dónde se va a meter, venir aquí pues les puede ayudar para orientarse sobre todo en eso. Un moment molt bo per portar en contacte amb gent que ve de la universitat i ajudar-los a fer aquest camí cap al món laboral. Només tenim paraules bones i estic molt content d'estar cada any aquí, participar i fer créixer la nostra família i l'empresa. He passat per diferents corners, he anat a UGT Serveis Públics, que m'han ajudat a veure la meva possible carrera com a professor. He passat per corners de voluntariat, per el Col·legi d'Economistes, també per col·legiar-me un pic acabat. Porten beneficis, però com que saben que estàs estudiant, a lo millor te diuen, mira, t'oferim aquest horari, però tu pots negociar amb ells, com estan cercant. O sigui, jo ho recomanen 100%. És una oportunitat perfecta per conèixer el que vols fer i després poder-t'hi incorporar, ja sigui per les pràctiques o per una feina.